Hola, què tal? Bona vesprada. A este pas anem a quedar-se sense adjectius per descriure el fred que estem patint estos últims dies. Fred intens, insuportable, rigorós, amarg, i encara ens queden uns dies per parlar de fred. Tenim bones notícies, relativament bones notícies, perquè tot pareix indicar que a partir de demà no baixaran tant les temperatures, pujaran lleugerament, farà fred, però no tant. I hem de donar gràcies també al vent, que ha bufat durant tota la nit, que això ha impedit que baixaren més les temperatures. Un vent sempre, ja ho comentàvem ahir, antipàtic, desagradable, perquè accentua la sensació de fred per a impedir que les temperatures baixaren, especialment en zones de litoral. Ara després comentarem el tema de les gelades, sobretot de les gelades negres que preocupen els llauradors. Anem en primer lloc a veure algunes imatges del que ha sigut les últimes hores la Comunitat Valenciana i vent que deixava la mar en prou mal estat a tota la zona de litoral de València i sobretot del nord d'Alacant. El gel que s'ha vist en les zones de la comarca de l'Horta, que ha fet mal, després ho comentarem en algunes zones agrícoles, sobretot un fred molt intens a les comarques interiors de València i també de Castelló o del nord d'Alacant. Ahí podem veure el gel, a primera hora del matí era important el gruix que hi havia en moltes fonts, i així podem veure en la zona de muntanya d'Alacant, quan la gent disfrutava de la neu caiguda ja fa més de 24 hores, però que queda completament congelada, fruit de les baixes temperatures nocturnes. I així tenim les imatges de la neu caiguda al llarg de la jornada a la zona de Menorca. A la zona del Mediterrani no està centrada la borrasca. I el fred es preocupa a la gent, es fa patir, però sobretot als llauradors, perquè han de lluitar contra aquest fred que fa mal a les seues collites. Avui podem comentar les gelades. Per una part tenim les gelades normals, quan hi ha humitat a l'atmosfera. Així tenim, per exemple, l'efecte que faria sobre una fulla, una temperatura, per exemple, de 6 graus per davall de 0, gela la fulla, gela fins i tot el fruit, però després, en passar el gel, ja es desfà, ja has perdut la fulla, has perdut el fruit, però continua viu l'arbre. En canvi, està la gelada negra, que és el que passa aquests dies, quan apenas n'hi ha humitat a l'atmosfera, acaba el gel entrant dins de la planta, cremant la planta perquè congela la sàvia. En quan passa la gelada, la planta queda negra, mor i, per tant, es forma el que es diu la gelada negra. N'hi ha algunes mesures per tal de lluitar contra aquest gel que fa tant de mal a l'agricultura. Vegin alguns exemples que us mostrem a continuació. En primer lloc, podem arruixar els camps, donant eixa aigua, eixa humitat artificial, per tal de no queden danyats els cultius. En segon lloc, també es pot fer foc al voltant dels bancals dels nostres cultius, per tal de formar un núvol artificial i que baixen menys les temperatures nocturnes. No és el cas d'estos dies, perquè a més el vent difuminaria aquest núvol artificial i per tant continuaria gelant. Una altra cosa que es pot fer, ho hem vist este matí a la comarca de l'Horta, és el tema de la manta elèctrica, una manta de cotó, que és, ja que tindrà infraestructures i recursos per poder fer-ho, manté amb temperatures més elevades que el voltant els conreus. També podem parlar de canons de calor, però també tenen el mateix efecte que el fum, que al fer vent estos dies no tenen massa efecte. I per últim, una mesura que podem fer, sobretot en tema d'agricultura biodinàmica, d'agricultura ecològica, és polvoritzar amb sílice i valeriana els cultius perquè puguen resistir i puguen fer front millor a aquestes gelades negres. Encara continuem patint de cara als pròxims dies, però ja ho hem dit, tenim bones notícies perquè sembla que de cara als pròxims dies les temperatures continuaran pujant lleugerament, gerarà però no amb tanta força. A les imatges del satèl·lit sembla que de cara a dijous, sobretot a últim de setmana, podem parlar de nou fred i de noves precipitacions. I acabarem amb un recull de les imatges del fred i del gel que a primera hora del dia afectaven bona part de la Comunitat Valenciana. És tot, que passen molt bona vesprada.